televisió TV Blanes, no parlem d'altres històries que hi ha hagut aquí. La població veu com les diferents administracions any rere any aproven pressupostos que representen més i més retallades en els serveis socials. No fa massa, a Burgos, una ciutat que ningú diria que és revolucionària al 100%, hem vist com s'ha aixecat en contra d'una decisió urbanística. I és perquè la gent ja no prima segons quines coses. L'equip de govern ens presenta avui un projecte per a la construcció del primer camp de futbol de la ciutat esportiva. I nosaltres diem que avui no toca destinar 100.000 euros anuals durant 10 anys. I us ho diu una persona que ha sigut responsable quan va estar governant d'esports. Però avui no toca, Josep, no toca. No hem après res d'aquesta crisi i seguim de forma intolerable fent el mateix que ja es feia abans del 2007. Gastar i gastar. Heu arribat a un acord avui amb el PP que l'està passant per fascicles. Cada punt que arriba ens explica un tros de l'acord que avui ha firmat el PSC-PSOE amb el PP. Precisament aquells senyors són els causants del 90% de les retallades que patim en aquest país. El 90%. L'altre 10% potser el Rubalcaba i companyia. Llavors, avui, la gent que avui tenim a la sala, precisament, avui no està per un camp de futbol. Segur. Si fas una enquesta, segur que no està pel camp de futbol. O sigui que hi ha més ciutadans en el poble de Blanes que els que avui, malauradament, estan gaudint d'unes instal·lacions que són deficitàries. I això ho reconeixem. Fa uns dies l'equip de govern ens presentava la forma miraculosa de poder finançar l'obra parcial del carrer Colón, 2 milions d'euros. I avui, 1 milió d'euros més. Clar, si fas 10 anys per 100.000 euros, no em diguis que no. 10 anys per 100.000 euros. Una altra cosa és que em diguis que el concurs, doncs potser tindrem sort i baixarà i no sé què. Però com que també tenim un 20%, ho diu, el 20% que l'empresa que sigui pot explotar, clar, si ens explota un 20%, se'ns ha acabat els lloguers. Per tant, nosaltres xifrem amb un menys 15.000 euros anuals, que són 150.000 euros més en 10 anys que hauríem d'afegir-hi. O sigui que ens aniríem, amb els números del gran capitan, a 1.150.000 euros de despesa. Quan el camp de futbol val 741.000. Doncs per què no l'afrontem? Si avui han sortit diners a sota les pedres. Si avui amb el pacte amb el PP heu tret diners a sota les pedres. Doncs per què no afrontem aquesta obra nosaltres? Però no, és que aquí al darrere tenim un altre susto, una altra por. I és que anem cap a la privatització també de les instal·lacions esportives. Perquè el prioritari no és el 80% del Club Deportiu Blanes, que seria el que aniria allà a jugar, sinó que el prioritari és el 20% de l'explotador. Per tant, és el que marcarà les regles de joc en el Club de Blanes i dirà quan l'utilitzo jo i quan l'utilitzes tu. Ja pots dir que no,